l'únic que no creieu en els humans soc la Wilving i estic amb un gronxador! I la Ivet no mira malament. Doncs ara portem ja 2 hores de camí, o 3? 4. No. 3. Portem 3 hores de camí ja. Ens anem de Segòvia, arribarem cap a les 10 o 11. Sí. I són les 3, 4? Sí, encara ens queda molta estona. I se m'està cansant el braç. Ja. I bueno, que anem a donar-ho tot en el campionat d'Espanya de volteig, aquí, a Car, representant Catalònia. Quina morra els de YouTube. Vosaltres, en 2 segons, sabreu si hem guanyat o no. Nosaltres ens hem d'esperar 3 dies per saber-ho. Tota la quadra li ficarem una senyera. Però que no és res dolent, és una senyera, vull dir, és la bandera oficial de Catalunya. I si nosaltres estem fent representant Catalunya perquè som de la Federació Catalana, Ja. no nos poden dir que no. No és independència, és Catalunya. Effective wonder, my friend. Doncs ens veiem en el pròxim moment, que vosaltres serà un segon, per nosaltres unes moltes hores o un dia. Adéu! Saluda, Àlex! Àlex, saluda! Saluda els meus 80 followers. Sí, tio. Ja, pues Andrés més que el seu. Ui! Ui! Estàs com una cara. Ui! Ui! són les 11 i alguna cosa, les 11 i 10 minuts, i demà ens despertem a les 5 del matí.
Tu eres feliz. Rock and roll. Xxt, i bé, que la gent dorm. Vale, tu. Tum, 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 tum. Tum, tum, tururú, tum, tururú, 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 Estás muy loca. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Sembla que estem fotent els veïns. Ja. I és que el quadre no sé per què, però em dóna molt mala espina. Ah, no s'enfoca. Ara. Dun, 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 dun. O sigui, s'està emocionant jugant al Kleptocats, com es digui. Dun, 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 dun. Vale. Ja està.